Jo no hauria de ser aquí. Em dic Pep Guardiola. Soc català, exfutbolista i entrenador de futbol. Ho podeu mirar a la Viquipèdia. Que abans de ser l'entrenador del Bayern de Múnich, ho vaig ser del Futbol Club Barcelona durant 4 anys. Que en 4 temporades vaig guanyar 14 títols. Que em van concedir la medalla d'honor del Parlament de Catalunya per l'èxit aconseguit com a entrenador i per transmetre valors com l'esportivitat, el treball en equip, l'esforç i la superació personal. Com convertir l'empresa en un heroi. Us explicaré una història. Va passar fa 3 segles. Hi va haver una guerra i durant més d'un any la ciutat de Barcelona va patir un setge. La música estimula, motiva molt. És una música que se't fica dins. I la lletra fa trempar. Hi ha un vers que diu "My missionaries in a foreign field", missioners en un camp estranger. But you remember with advantages what Fitz he did that day. Then shall our names, familiar in his mouth as household words. Messi, the king, Puyol and Iniesta, Xavi and Pedro. José Mourinho. Quedeu-vos amb aquest nom.